El patrimoni escultòric forma part essencial del procés de diàleg entre els ciutadans i la seva ciutat. Cada peça escultòrica, la seva forma, la seva matèria i la seva ubicació respon a una reflexió profunda de l'artista respecte al missatge i el lloc on ha d'expressar-se i, per tant, no són traslladables o intercanviables com si foren mers objectes decoratius. És per això que rebutgem enèrgicament que el govern municipal lleve l'escultura del 25 d'abril del 1707 de l'actual emplaçament. A més, considerem que no hi ha cap necessitat real que justifiqui el canvi d'emplaçament de l'escultura i, pel contrari, trobem injustificable la despesa de més de 100.000 euros en el seu trasllat i constitucionament a un nou emplaçament en els actuals moments de crisi econòmica, ateses les prioritats socials i econòmiques urgents que té la ciutat a hores d'ara. La Plataforma per la Cultura a Gandia i la Safor entén que l'atemptat que es vol perpetrar a l'escultura del 25 d'abril és un símbol d'una política que bandeja i menysté la cultura en general i que posa un especial èmfasi per tal d'anatemitzar les persones i per excloure les manifestacions culturals en la llengua o amb les temàtiques que són pròpies als valencians. La cultura està escampada en tots els aspectes de la vida social. Serveix per engrandir la llibertat, per elegir els camins, per escollir, per estar en el nostre món. Està en tot allò que anomenem identitat, està en l'expressivitat, la creativitat i la innovació. Sorgeix de creure amb les arts, les ciències i les humanitats, però també donant valor a la cultura econòmica i a la cultura política. Considerem que la qualitat de les formes polítiques de representació són culturals, els diàlegs amb el medi natural són culturals i les maneres de construir la ciutat també ho són. És per això que reivindiquem allò que s'ha denominat el valencianisme com un projecte social i cultural divers i plural, de creació d'un imaginari col·lectiu amb una clara vocació de construcció del futur. La plataforma naix amb la vocació de promoure aquesta concepció de la cultura ampla, plural, diversa i valenciana a la comarca. Instem al teixit associatiu a adherir-se al manifest.